FUPAR i PRODI s'han manifestat avui en una gran mobilització unitària a Barcelona per denunciar la manca de finançament públic en el sector de la discapacitat. Exigeixen millores per als centres especials de treball, així com dels serveis d'atenció a les persones amb discapacitat amb especials dificultats. L'acte ha plegat unes 5.000 persones. Bona nit, i precisament el centre ocupacional de Prodis es traslladarà a un espai municipal. Era el compromís que la Fundació va arrencar de l'alcalde al setembre de l'any passat i que ara ja és una realitat. El ple d'abril aprovarà la creació d'ús, la cessió d'ús, de 3 naus del Vapor Cortès a aquesta entitat per un termini de 50 anys. La remodelació dels espais de 3.600 metres quadrats correrà a càrrec de Prodis i necessitaran un préstec d'uns 3 milions d'euros per fer-ho. Les naus estan protegides i catalogades com a equipaments i s'haurà de redactar un pla especial de millora. L'actuació de Mickey Eurovision es podrà seguir a Terrassa des de 2 emplaçaments, al Parc Audiovisual i al Teatre Principal. L'Ajuntament i el PAC habilitaran una gran pantalla per veure la gala en directe que se celebrarà a Tel Aviv el 18 de maig. Les entrades per al Parc Audiovisual ja estan esgotades, però sí que es pot optar a les del teatre. Una manifestació ha plegat avui a Barcelona més de 5.000 persones per reclamar un millor finançament per al sector de la discapacitat. Asseguren que els 10 anys de problemes econòmics que arrosseguen, ara se li afegeix la dificultat del salari mínim interprofessional. FUPAR i PRODI s'han manifestat avui en una mobilització unitària a Barcelona per denunciar la manca de finançament públic en el sector de la discapacitat. La concentració ha estat convocada per l'Associació Empresarial d'Economia Social d'INCAT, que aglutina més de 220 entitats catalanes que tenen persones amb discapacitat intel·lectual. Des del sector exigeixen millores en el finançament dels centres especials de treball, així com dels serveis d'atenció a les persones amb discapacitat amb especials dificultats. Les subvencions que per llei estan exigides no venen. A Catalunya, des de Madrid, només envien el 72% de l'import que venen obligats a enviar. La diferència tampoc la posa la Generalitat, perquè diu que no té recursos. Però la qüestió és que uns pels altres no cobreixen. De quants diners parlem? En total no parlem més de 35 milions d'euros. Estem parlant d'això. A més, FUPAR i PRODI se sumen a la lluita contra la precarització que viu el sector i que podria acabar en un termini de 2 anys amb més de 1.500 llocs de treball de les persones amb discapacitat amb especials dificultats d'arreu de Catalunya. La manifestació ha reunit unes 5.000 persones que demanen solucions urgents perquè asseguren que la manca de finançament públic afectarà també la qualitat en l'atenció a les persones i les condicions laborals dels professionals. El Centre Ocupacional Reina de la Pau traslladarà la seva activitat a unes naus de titularitat municipal al barri de Canaurell. La Fundació Prodis n'haurà d'assumir l'adequació, uns treballs que podrien superar els 3 milions d'euros. El tràmit s'haurà d'aprovar en el darrer ple del mandat i suposarà el trasllat de més de 150 usuaris. El centre ocupacional de Prodis es traslladarà a un espai municipal. Era el compromís que la Fundació va arrencar de l'alcalde Alfredo Vega al setembre del 2018 i que ara ja és una realitat. El ple d'abril aprovarà la cessió d'ús de 3 naus del Vapor Cortès a aquesta entitat per un termini de 50 anys. La remodelació dels espais de 3.600 metres quadrats correrà a càrrec de Prodis i necessitaran un préstec d'uns 3 milions d'euros per fer-ho. Les naus estan protegides i catalogades com a equipaments i s'haurà de redactar un pla especial de millora. El calendari és ajustat perquè el centre ocupacional està ubicat en un solar del carrer Pau Marçal, cedit per una família temporalment. El contracte expira en un any i mig. Per això, la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Drets Socials i Serveis a les Persones ha aprovat per unanimitat iniciar l'expedient i el tema serà un dels punts de l'ordre del dia del ple. En aquesta mateixa sessió plenària també s'aprovarà l'atorgament de 400.000 euros a 22 projectes d'entitats solidàries. Els diners per a les subvencions provenen de l'1% dels ingressos directes previstos en el pressupost municipal i que Terrassa destina a projectes de cooperació al desenvolupament promoguts per ONGs i entitats. El Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional és qui avalua els projectes
projectes i la seva decisió s'aprova al ple. Finalment, el Pla Local d'Habitatge 2019-2024 no s'elevarà al ple perquè l'oposició ha votat en contra de fer-ho. Terrassa en Comú i CUP demanen més concreció en el pressupost i en el calendari de les accions previstes. Esquerra més creu que a un mes de les eleccions no és el moment de debatre aquest tema. PDeCAT també ha votat en contra d'elevar el punt al ple, però sense concretar els motius. Un miler d'estudiants de quart d'ESO han participat avui en una jornada d'educació viària al Teatre Principal. L'objectiu és conscienciar sobre les conductes de risc al volant amb testimonis de primera mà de cossos de seguretat i de familiars de les víctimes. Un 10% de les víctimes en accidents de trànsit a Terrassa, siguin conductors o vianants, són joves d'entre 14 i 20 anys. Aquesta franja d'edat, precisament, és a qui es dirigeix la jornada d'educació viària Canvi de Marxa, que cada any convoca alumnes de quart d'ESO en un espectacle que busca l'impacte. Recrea la vivència d'un jove que va de festa amb els amics, prenen alcohol i acaba amb un greu accident de trànsit. La part teatral va acompanyada de testimonis reals d'accidents reals. Bé, de fet, el nostre objectiu és aquest, impactar els joves, perquè, per desgràcia, és un tema que ens hi trobem doncs, cada setmana. Només tenim que seguir-vos els mitjans de comunicació que ens informeu de les tràgiques notícies dels accidents de trànsit. Llavors, considerem que per poder conscienciar a la joventut és impactant i per això aquí es ve a explicar històries reals. Canvi de Marxa busca la sensibilització dels adolescents que són a les portes d'obtenir els carnets de conduir, de moto i de cotxe, però que encara són passatgers. És important de fer aquesta consciència, és important que quan els nens vagin amb el cotxe amb els seus pares, d'alguna forma els fiscalitzin perquè no corrin. I hem de tenir present que, per desgràcia, dintre dels 100 i escaig, no, de tots els nens que hi ha aquí, estadísticament, i desgraciadament segur que hi haurà algú o alguna que li tocarà. Les campanyes de conscienciació són necessàries per evitar al màxim conductes de risc. Ara bé, no són infal·libles. Després d'uns anys de disminució de morts a les carreteres, el 2018 van tornar a créixer un 20%. Fins al, diguem-ne, el 2017, la cosa és que anava descendent amb el tema de la mortalitat. No saps per què, però tant el 2018 com el 2019, que ja estem portant 30 i pico de morts a les carreteres, no saps el per què, perquè ja veus que tota classe d'activitats s'estan fent, però vull dir, així és com havia baixat, ara no sabem per què, però sembla que hagi repuntat la mortalitat. Canvi de Marxa se celebra des del 2011 i està organitzat per la Policia Municipal amb el suport de la Fundació Mutual de Conductors, l'Institut Goodman i el Servei Català de Trànsit. Aquest dijous l'han vist al Teatre Principal més de 1.000 estudiants terrassencs. Els Mossos d'Esquadra han celebrat avui el Dia de les Esquadres, un dia en què es destaquen les actuacions meritòries d'aquest i també d'altres cossos policials. Aquest any, l'Àrea Bàsica Policial de Terrassa ha fet l'acte a Matadepera, al camp de golf municipal. Amb aquesta jornada es vol fer un reconeixement a la professionalitat dels Mossos d'Esquadra, que molt sovint actuen més enllà de les seves obligacions professionals. La celebració també serveix per posar en valor la col·laboració amb la policia i amb diverses entitats per contribuir a la seguretat de la ciutadania. Les cases més fortes tenien molts treballadors, alguns dels quals eren fixes. Avui ha fet la seva presentació pública Terrassa per la República, Primàries Catalunya. La nova candidatura està encapçalada per Pepi Oller, Mario Soria i Sílvia Invers. Reclamen un canvi de règim al país per superar les limitacions del marc legislatiu actual. Es presenta en societat la nova candidatura a les eleccions municipals Terrassa per la República, Primàries Catalunya. Es tracta d'una llista ciutadana que aspira a representar els interessos generals sense intermediaris ni servituds. La formació obertament independentista aposta pels valors de la República, tal i com diuen va dictar el mandat popular de l'1 d'octubre. Perquè som conscients de que els problemes grossos que hi han de vivenda, de segregació escolar, d'atur, no es resolen en el marc legislatiu i actual, i recordem què va passar amb les lleis socials que va aprovar el Parlament de Catalunya la passada legislatura, precisament per això és que volem un canvi de règim. Un canvi de règim a nivell d'Estat i un canvi de règim a nivell de ciutat. Ens comprometem a ser fidels a aquest mandat
i a complir els nostres compromisos, si depenen de nosaltres, i a lluitar perquè s'acompleixin, si depenen dels altres. No trairem el mandat popular. Pel que fa al dia després de les eleccions, la formació aposta pel diàleg amb tothom que sigui demòcrata i rebutgi qualsevol fòbia a la diferència. Terrassa per la República, Primàries per Catalunya, amb una trentena de candidatures a diferents poblacions catalanes, aspira a recollir el vot dels desencantats i critiquen aquells partits que fins ara no han fet ni un pas per construir la República. Una candidatura que fa bandera de la participació amb sessions ciutadanes per elaborar el programa electoral, tal com farà aquest dissabte a la plaça Vella. Pel que fa a la llista, encapçalada per l'educadora i activista Pepi Oller, amb Mario Soria i Sílvia Invers, la tanca simbòlicament l'exregidor socialista de l'etapa Manuel Royes, Antoni Prunés. El vermut Sisa Ecofriendly ha estat escollit avui el millor vermut de Catalunya de 2019 en la cinquena edició dels Premis Binaris celebrada aquest any a Terrassa. També s'ha endut la medalla d'or al millor vermut negre. El certamen ha distingit el Bandarra com a millor etiqueta i el Bar Calders com a millor local per fer el vermut. Màxima expectació aquest dijous al matí a la Masia Freixa per conèixer quins són els millors vermuts de Catalunya. En un acte presentat per l'actor Biel Duran, s'han anat anunciant els premiats en total 17. En les categories de negre, blanc, reserves i innovadors s'han repartit els binari de bronze, plata i or. I dels quatre ors s'ha fet la tria definitiva, la del gran binari. El gran binari d'or dels Premis Binari dels Vermuts 2019 és per Vermut Sisa Ecofriendly, elaborat per Vermut Sisa. Quan fas una cosa amb carinyo i amb il·lusió i amb entusiasme, veure que és reconegut i que tens premi per això, doncs sempre és una alegria. Nosaltres hem buscat un factor diferenciador amb el tema del vi que utilitzem, que és ecològic, així com l'alcohol de melasses. I és veritat que mon pare va triar uns botànics que consideraven molt adequats pel tipus de vi que teníem o que fèiem servir, i bueno, el resultat ha sigut satisfactori i et dic molt content. A banda del gran binari, el vermut Sisa Ecofriendly ha estat escollit millor vermut negre. La resta de binaris d'or han estat el Fontalia White en la categoria de blancs, el Mirra Vall Padró Ancó del Reserva i el Miró Roig Fusion pels innovadors i altres estils. Ah, fantàstic. L'empresa, bueno, la tenim a Celler, a Laborador, el tenim a Bellmunt, tot i que la matriu de l'empresa és d'aquí a Terrassa. Llavors, rebre el premi aquí, supercontents, molt, molt feliços, i tant. A banda dels binari per categories, s'han guardonat el Bar Calders i la Nova com a millors locals per fer el vermut a Barcelona i a Terrassa. També s'ha triat el Miró Blanc com el millor vermut per a còctels i el Bandarra per la millor etiqueta. Aquesta és la cinquena edició dels Premis Binari i la primera que es fa a Terrassa. El director del certamen, Ramon Roset, qualifica la ciutat com la capital actual del vermut i dona per fet que aquesta no serà l'única edició dels Binari que es faci a Terrassa. Estem molt contents perquè vol dir que el sector també creu en nosaltres, no? Nosaltres vam crear aquests premis per posar en valor el vermut català, però evidentment des de la iniciativa dels premis, sense la col·laboració dels cellers elaboradors, no hauria estat possible, i any rere any anem augmentant la participació. I el que ens agradaria, nosaltres, doncs, si continuem fent el concurs de Terrassa, és que Terrassa es converteixi en el nucli de la promoció i de la capitalitat del vermut català. Els Premis Binari dels Vermuts Catalans s'han escollit a partir del tast que es va fer dilluns a la Masia Freixa. 16 enòlegs, sommeliers i periodistes especialitzats van tastar 50 vermuts negres, blancs, reserva i innovadors. Els Premis Binari estan organitzats pels diaris digitals Badaví i Montterrassa. 7.000 infants i joves d'una trentena de centres educatius han posat a prova les seves habilitats plàstiques per participar en un concurs de punts de llibre. El resultat es pot veure en una mostra a la Biblioteca Central. Els millors han rebut un premi aquest dimecres. Una exposició a la sala infantil de la Biblioteca Central mostra més de 300 punts de llibre elaborats per uns 7.000 joves de 27 centres educatius de Terrassa. Aquest és el resultat de la 19a edició del concurs de punts de llibre que organitza el Servei d'Educació de l'Ajuntament. Aquest dimecres la BCT ha acollit l'acte d'entrega dels 6 premis distribuïts en dues categories. En la categoria infantil i cicle inicial de primària, el guanyador ha estat Ethan Martínez, alumne de l'Escola Municipal Fàtima. La segona classificada ha estat Ashley Sobrina, del Col·legi Lumen, i la tercera, Helena Romero, del Centre d'Ensenyament Sala i Vedrines.
En la categoria de cicle superior i d'ensenyament secundari, la Sara El Bakkali, de l'Escola Crespinell, ha estat la guanyadora. En segon lloc ha quedat l'Aina Zarco, també del Sala i Badrines, i la tercera guardonada ha estat Jasmine Belaima, del Roc a l'Avern. Atès els resultats i malgrat les noves tecnologies actuals, l'alcalde ha augurat un futur esperançador per la lectura. I avui conviuen moltíssims altres elements, com és tot el món aquest de la imatge, que està tan present en el món dels nens i de les nenes. Evidentment, jo penso que no són incompatibles, que tots aporten, i el que és important que els dosifiquem. I jo penso que sempre hem de deixar una mica més de marge per la lectura, perquè en definitiva ens exigeix una mica més d'imaginació per tot això que llegim, anar imaginant permanentment. El concurs que potencia les habilitats en les arts plàstiques és un premi consolidat per la seva participació creixent en cada edició. Ara, les més de 300 petites obres d'art seleccionades es poden veure en una mostra a la Biblioteca Central. Èxit de la campanya de donació de sang organitzada avui per als alumnes de quart de l'Escola Ponent de Terrassa. La recaptació s'ha fet al llarg de tota la tarda i ha comptat amb la col·laboració de l'alcalde Alfredo Vega. Els participants han pogut recuperar forces amb el menjar i beure que ha preparat l'alumnat del centre. Els donants també se'ls ha obsequiat amb un penjoll fet a mà. Ai, perdona. Avui jugant tot. Molt bé, encantat. Álvaro i Joel. Oncolliga ha celebrat avui una desfilada de roba de bany i de llenceria per a dones operades de càncer de mama. Es tracta d'un esdeveniment plenament consolidat que ha arribat a la 18a edició i que vol reivindicar que els moments durs s'acaben, especialment per a les dones que estan passant per aquesta malaltia. La iniciativa defensa també la importància que aquestes dones se sentin còmodes i guapes i demostrin que la vida continua després d'un càncer. Així, voluntàries de la Fundació, que han passat per una mastectomia, han lluït roba interior i vestits de bany. Les peces han estat dissenyades per la firma Laboratoris Anita. Proximitat amb l'esport femení. Confiança en l'esport base. L'asseguradora Mútua Terrassa. Confiança i proximitat. L'associació MOA Solidaris ha aconseguit recaptar 17.500 euros que destinarà a la investigació de la leucèmia infantil. Ha estat gràcies a un torneig d'hoquei que va celebrar el passat cap de setmana al Club Egara i pel que hi van passar més de 1.500 persones. El Club Egara va acollir dissabte la 5a edició del torneig de minihockey solidari MOA. Un any més, les instal·lacions del Pla del Bonaire es van omplir de solidaritat, esport i diversió. Gairebé 500 nois i noies d'entre 5 i 10 anys van gaudir de la pràctica de l'hoquei herba en una competició on el més important no era el resultat. L'objectiu era col·laborar amb MOA Solidaris, associació que recapta fons per la investigació de la leucèmia infantil. Es van recollir 17.495 euros, triplicant la xifra d'edicions anteriors que aniran destinats a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Més enllà dels partits, l'esdeveniment es va convertir en tota una festa solidària amb diferents activitats per a petits i grans. Segons dades de l'organització, van passar pel Club Egara més de 1.500 persones, entre elles el jugador del Barça B, el matadeperenc Riqui Puig, ambaixador del torneig. Primer s'havia dit que s'habilitaria una pantalla gegant al recinte firal per seguir l'actuació del cantant terrassenc Miki a Eurovision, però finalment serà una gran festa al Parc Audiovisual. En només 8 hores s'han esgotat les 200 entrades disponibles i també s'ha habilitat el teatre principal. L'actuació de Miki a Eurovision es podrà seguir a Terrassa des de dos emplaçaments, el Parc Audiovisual i el Teatre Principal. L'Ajuntament i el PAC habilitaran una gran pantalla per poder veure la gala en directe que se celebrarà a Tel Aviv el proper 18 de maig. Les entrades per al Parc Audiovisual ja estan esgotades, però sí que es pot optar a les al teatre. Només cal omplir un formulari a la web del PAC. Allà hi figuren les instruccions, recomanacions i requeriments per formalitzar la reserva, que seguirà un rigorós ordre d'inscripció. També es demana a les persones que hi assisteixin que aportin un aliment al rebost. Miki Núñez és un cantant terrassenc participant de la darrera edició d'Operación Triunfo, emesa des del Parc Audiovisual de Catalunya. L'artista va ser escollit per l'audiència per representar l'estat espanyol en el famós festival de música amb la cançó La Venda, escrita per Adrià Sales, integrant del grup La Pegatina.
Tot i que s'havia anunciat a través de les xarxes socials que s'habilitaria una pantalla al recinte firal de Terrassa, en iniciar els preparatius es va considerar l'opció d'organitzar la festa al mateix espai del PAC des d'on Miqui s'havia donat a conèixer arreu. L'exhauriment de places en només 8 hores ha motivat que també s'habiliti el teatre principal. Aquesta és l'edició número 64 d'un festival de música on hi participen països de la Unió Europea de Radiodifusió. Espanya ho fa des del 1961 a través de Ràdio Televisió Espanyola. L'historiador Bernat Pisà ha presentat al Centre Cultural el seu darrer llibre, La transició a Terrassa, crisi municipal i mobilització ciutadana. El volum, el número 25 de la col·lecció Àmfora, editat per la Fundació Torre del Palau, coincideix amb el 40è aniversari de les eleccions locals en democràcia. Segons el pròleg del també historiador Josep Puy, es tracta d'una obra rigorosa i de qualitat inqüestionable. En aquest treball, Pisà aporta la història de trinxera, constant i assenyada, que acaba oferint una escletxa de llum en un paisatge tèrbol i grisós, defugint de comentaris superflus. Jove, però amb reconeguda feina feta ja com a historiador. I el cau ple de lletres es va omplir ahir al vespre per veure de prop la corredora de muntanya Núria Piques, que hi va presentar el llibre Ara o Mai. I recull les vivències més intenses dels últims 4 anys, com per exemple la que quasi li va costar la vida pujant un dels cims més alts del món. Fa 2 anys, l'alpinista Núria Piques va agafar una pneumònia a 7.800 metres d'alçada, al Makalu, el 5è pic més alt del món, a l'Himàlaia. Per sobreviure, va haver de baixar 2.000 metres quan gairebé li faltaven totes les forces. Aquest és un dels episodis més destacats que l'esportista manresana explica en el llibre Ara o Mai i que ha presentat al cau ple de lletres, on han faltat cadires per encabir-hi a tothom. Són moments, el que volem és viure, tirar endavant, i en aquell moment el Makalu doncs, vaig extreure tota la força que em quedava, la poca força que tenia el meu cos per intentar descendir més de 2.000 metres de desnivell per arribar al camp base avançat i que algú m'evacués a un hospital a Katmandú. Piques centra el relat del llibre en les dificultats que ha hagut de passar en els últims 4 anys i que li han servit a la vegada per aconseguir els seus màxims èxits esportius, com la victòria de l'Ultra Trail del Mont Blanc el 2017. Però no és un llibre que parla de victòries i de grans proeses, o sí, però vull dir que darrere d'això també hi ha doncs, totes les dificultats que ens trobem. No? Moltes vegades només es parla de les coses bones que ens passen als esportistes d'elit i aquí doncs, poso especial èmfasi en què passem també molts moments dolents, moments delicats, on també tastem el que és una derrota i a partir d'aquí doncs, ser resilients, treure les coses positives i aprendre de la vida, de les derrotes, dels mals moments i tirar endavant. A dalt del Makalu, en una situació límit, és un dels moments en els que Piques explica que s'ha dit a si mateixa o ara o mai. Moltes vegades en la nostra vida, ja no a nivell esportiu, prenem decisions i diem o ara o mai, o fas això o el tren passarà, no? Moments que, bueno, que són decisius i que s'han de prendre decisions. I a vegades doncs, ho poses a la balança i has d'escollir o dreta o esquerra, o vermell o negre, no? I ara o mai és una frase doncs, que apareix a la meva vida i a nivell esportiu ja encara molt més. El grup terrassenc Sense Sal acaba d'estrenar el videoclip La Sortida, el seu nou treball discogràfic. L'ha dirigit Marc Riera, integrant del també grup terrassenc Doctor Prats. El protagonista de La Sortida és el youtuber i actor Pol Gisé, que interpreta un vigilant de seguretat d'una sala de jocs. Sense Sal presentarà el seu nou disc en directe al Fred Festival de Terrassa, que se celebrarà el 26 i 27 d'abril al Parc Audiovisual. Avui els deixem amb la música de Sense Sal. Bona nit. Que jo ja sé que em vas explicar que ens han volgut canviar mentre ens anem fent grans, però hem seguit caminant, seguint les nostres passes. Que jo ja sé que els dilluns a març són els nous dissabtes si ets al meu costat. Vull saber com ho fas per no ser com els altres. Els secrets que ens hem guardat entre nits improvisant, que per molt que diguin no podran canviar. Digue'm tu què és el que vols, oh. Oh.
balla com abans, de pensar com ballava. No fem d'avui una nit normal, i si pregunten digues que ja ho entendran. No ho deixem per demà, el que puguem fer ara. Els secrets que ens hem guardat entre mi